La presidenta Provença ha anunciat que el pròxim curs escolar serà gratuït a tota l'etapa d'educació infantil. Farem feina perquè això sigui una realitat i és un compromís ineludible que el mes de setembre les famílies ja no hagin de pagar aquesta matrícula per tot el que és tota l'etapa 0-3 anys. També ha destacat que el pròxim curs escolar es tornarà a avaluar en notes numèriques. Pensam que tornar a el que ja teníem i que no estava funcionant no és la solució. El conseller Vera diu que s'està desenvolupant el pla de climatització per totes les infraestructures escolars. En els centres més antics se planteja la problemàtica que la instal·lació elèctrica aguanti o no aguanti. Per tant, necessitem que un equip tècnic ens faci una valoració de tots els centres existents i estem en aquest tema. La comunitat educativa, pública i concertada valora positivament aquesta primera presa de contacte. Tenim ràtios, la reducció de ràtios, el tema de les infraestructures, la burocràcia, el finançament, l'inversió cap a l'educació. Això són els verdaders problemes de l'educació. Tant en el sector públic com en el sector concertat, que els nostres treballadors estiguin i siguin reconeguts com a verdaders professionals del sector educatiu. Però ens ha anunciat també la creació de la nova mesa d'educació inclusiva i educació especial per garantir tots els recursos necessaris per a aquest alumnat.